Avui us llegiré un article d'Anna Marta Rojals. El Parlament més espanyolista de la història, de moment. El text de la pantalla a la seu dels guanyadors, es refereix al Salvador Illa, deia en grans lletres: Gràcies Catalunya. PSC, primer partido de Catalunya. El text de la pantalla a la seu dels guanyadors era eloqüent. Gràcies, Catalunya. No cal cap traducció, tampoc de l'idioma. Tot i això, en aquell moment, molts independentistes vam respirar. Era la sensació d'haver desvelat la incògnita, el descans de tenir per fi de cara a aquella por que ens rondava, que ara ja tenia entitat i una dimensió quantificable. Majoria absoluta del nacionalisme espanyol i la primera derrota del catalanisme des de la restitució de la Generalitat, gairebé tota la vida adulta de molts dels votants. Potser podia haver passat diferent, però no sé si gaire. Aquesta legislatura ha fet la sensació que tot passava a deshora, mal pensat i malament. El govern independentista matava la majoria absoluta per iniciativa pròpia abans que els seus votants. El president convocava eleccions a correcuita, però tot i això massa tard. El president a l'exili decidia de jugar-se el retorn tant sí com no, tant si resultava bon o mal moment. Els anticapitalistes negligien l'eix nacional com si ja fóssim independents. I una alternativa democràtica, tot just creada, es quedava atrapada per la pressa del temps. Mentrestant, aliè a les vicissituds del Parlament, el votant que té el cap a Madrid s'ha sentit cridat a dir la seua sobre Pedro Sánchez i les urnes catalanes eren les que els queien més a prop per pronunciar-se. Total, que dels vots per Catalunya i els vots per Espanya n'ha sortit una composició de la qual em demano quines tendències es refermaran o consolidaran i quines encara poden revertir, per la qual cosa ens caldrà saber gestionar els temps i els moments d'una manera més intel·ligent que fins ara. La bona i la mala notícia és que el revertiment és urgent. D'aquí a 3 anys en farà 10 que teníem pressa, perquè l'acceleració de la història política i social encareix exponencialment les segones oportunitats. Cada legislatura d'aquestes exprés, més independentistes de la vella guàrdia desfilen cap a l'altre barri, mentre que els que quedem sembla que no sabem fer-ne més. I els que tenien de relleu els van decebre, perseguir, detindre, deixar sols a les portes dels jutjats, que Déu-n'hi-do per ser gent de pau, que tanta pau que volíem té, la del cementiri si ens descuidem. Un parèntesi per dir que tampoc no ens enganyem. La dita pacificació de Catalunya no se la pot atribuir al PSOE per més il·lusió que li faci, ni ha vingut dels pactes de la renúncia, per més que ens consoli a tants, sinó que es deu en primera instància al règim del terror imposat pels jutges espanyols. Al final no era la violència que havia de paralitzar els partits, ni el carrer més enllà del plany, ni les alternatives més enllà del rebot fàcil de no votar, sinó que seria el terror judicial més civilí i eficient que la brutalitat. Recordeu aquell té 2 fills, ja sap a què s'atén, adreçat a Roger Torrent en vista a la investidura de Puigdemont? En realitat era adreçat a tothom. I potser tendim massa a equivocar qui érem quan n'érem aliens, qui érem quan n'érem tants, però en tot cas és una evidència que sense el terror judicial encara ens sobraria gent. Però això fins quan? La pregunta m'obsessiona, i és fins quan hi serem i per extensió fins quan serem? En aquest sentit, i em remeto al començament d'aquesta peça, és que el declivi del moviment ha anat lligat a la salut de la llengua que ens fa ser. Des que per acció o per omissió els partits independentistes es van despenjar de la lluita compartida, molts encara vam sostenir-los al vot per l'única raó de sostenir el català. Mare meua, el que ens faltava per veure, les eleccions en què havien de morir ciutadans, no només s'oficialitzaria el relleu ideològic per part del PSC, Ciudadanos vive, la lucha sigue, sinó que els candidats sobiranistes
se sotmetrien sense objeccions a debats electorals per als espanyols parlant-se en castellà, afegint un altre precedent temerari al procés desbocat de la desnormalització. Afegit tot això a la realitat que el català arriba a l'emergència després de 40 anys de governs catalanistes, aquests votants ja no tenim por. Ja som on temíem ser. A Catalunya la mera existència de la llengua pròpia interpel·la a tots els habitants, la parlin o no, la vulguin desapareguda o no, vinguin o no de països on l'espanyol o una altra llengua colonial va arrasar la parla dels seus avantpassats. També fins no fa tant, entre els tertulians i creadors d'opinió, n'hi havia que encara afirmaven rotundament allò que el català està més bé que mai. Doncs ara, d'un cap a l'altre de l'espectre opinatiu, no n'hi ha cap capaç de fer-se seca l'evidència. Encara més, exponents que la quota espanyolista i que no hauries dit mai s'endolen de la substitució lingüística i reivindiquen la llengua aprofitant que culpen l'independentisme d'haver-se-la apropiat. Us ho diu una malalta de les tertúlies mainstream. Aquests consens amb els que tenen per catalanistes però no exerceixen és el començament d'alguna cosa. Les contradiccions a què els aboca la qüestió lingüística, l'enfrontament a l'odi dels qui menys s'ho temen, tot això arriba o arribarà. Els greuges socials que van desencadenar les primeres grans manifestacions sobiranistes, greuges que avui continuen intactes si no han empitjorat, s'hi afegirà la batalla de la llengua. No tinc proves ni tinc dubtes que els nous independentistes hauran de sortir d'aquest pròxim gran conflicte, que ja el tenim a sobre, a l'escola, als casals, als CAP, als gimnasos, al restaurant, atès que la supervivència de la llengua resulta incompatible amb el seu estat aniquilador. És com un referèndum en temps real que tothom s'haurà de posicionar. I si del conflicte s'esdevé la segona oportunitat, es farà palès que la base s'eixamplava eixamplant la llengua, perquè és la llengua i no la sang, ni el padró, ni l'úter de les catalanes de naixença que fa néixer catalans. Mentrestant, des de la por perduda com a votant, tinc l'amarga sospita que els grans partits independentistes serien o seran més bel·ligerants i valents en la defensa del català a l'oposició, com a crossa o com a condició de suport al PSC, que no pas quan són a primera línia i les lleis lingüístiques les han d'aplicar ells. Ben mirat, és una oportunitat de recuperar crèdit que els pot donar la urgència, perquè, com deia l'enyorada Carme Junyent, la independència es pot tornar a intentar més tard, però la llengua no té espera.